La catarata és la patologia més freqüent que ens trobem a les nostres consultes. Normalment el que els dona als pacients és que perden la visió de lluny, no totalment, sinó que cada vegada hi veuen més borrós amb la seva visió llunyana i en canvi, per altra banda, milloren la visió propera. És típic la gent que et ve i et diu que ara ja no fa servir les ulleres per a prop perquè hi veu més bé sense ulleres. La patologia freqüentment és en gent gran, però també es pot trobar amb gent més jove, que ens hi anem trobant cada vegada més. La tècnica per operar-la, que és el que fem aquí normalment, és amb cirurgia ambulatòria i fem servir el que anomenem els ultrasons. La gent et pregunta si l'operen amb làser. Amb làser hi ha una tècnica que s'està començant a fer servir però que encara no està totalment desenvolupada i el que realment fem és operar-los amb ultrasons. Es fa una ferida petita, s'entra dins l'ull i es treu la catarata amb ultrasons i en el seu lloc hi posem una lentilla. Aquesta lentilla normalment serveix per lluny i no serveix per a prop, tot i que fora de la Seguretat Social hi ha unes lentilles que serveixen per tot però no estan del tot desenvolupades. Per tant, el normal és que el pacient, després d'operat de catarates, porti ulleres segur per a prop i a vegades per lluny perquè hi ha unes circumstàncies del seu ull que fan que hagin de portar ulleres. Aquesta cirurgia, com he dit, és ambulatòria, se'n van cap a casa sense problemes, no és dolorosa, el tractament després durant un mes són més o menys unes gotes i la recuperació és bastant ràpida. Normalment en una setmana ja veuen més o menys el que han de millorar.